Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara, què fas? Llegeixo. Això ja ho veig. Vull dir que què llegeixes? Una novel·la d'intriga. És molt interessant. Ah, jo estic acabant les obres complertes d'Edgar Allan Poe. Doncs espero que no es compleixi tot el que va escriure Edgar Allan Poe. Quina por! Què vols dir? Doncs que l'obra completa no és el mateix que l'obra complerta. Ara ho veuràs. Si t'estàs llegint tota l'obra d'un escriptor, has de fer servir l'adjectiu completa. Continua, sisplau. Em sembla que el teu discurs està incomplet. Ui, sí, perdona. Complert, en canvi, és el participi del verb complir i normalment ha d'anar acompanyat del verb haver. Mira. Per tant, seria correcte dir que he complert la meva paraula. O que algú ha complert anys, O que he incomplert alguna norma. o que algú ha complert anys. Aquesta ja l'has dit. Potser és perquè és important que et fixis en el que dic, no? Sí, ja ho he entès. Algú ha complert anys del verb complir. Sembla mentida. Clara, m'estàs dient que és el teu aniversari? És que jo em pensava que era demà i et volia convidar a un sopar íntim a casa meva i que coneguessis la meva... La teva què? La teva habitació? No, la meva mare. Complert és el participi del verb complir. Complet és un adjectiu. Obres completes.